hi ha gent que està estudiant tot el tema de la desigualtat. Les xifres són espectaculars, però no les revertim i cada vegada és més extrema. Hi ha psicòlegs socials que estan estudiant això. Quan més desigual és una societat, més possibilitats hi ha de que la distància econòmica, la distància cultural s'acaba convertint en distància emocional. Clar, aquesta es costa menys empatitzar amb els que són com nosaltres, no? I que acceptem, no? a més, i que justifiquem el propi sistema i justifiquem la nostra posició al sistema. Llavors ens mirem tot allò que està una mica per baix com, no, és que aquest és el meu lloc perquè jo m'ho he guanyat i si ells no estan aquí, per alguna cosa serà. O sigui, ho hem naturalitzat com El que s'ha dit tota la vida, és que això ha estat sempre així. Sí, i això que deies, que ho tenim tots acceptat, és a dir, que com el de l'ambició, que són marcs intel·lectuals que hem acabat incorporant, i ens sembla normal, però tothom ho sap, és que estem tots d'acord que hi ha algú que no s'aguanta. Això hi haurà un dia que et trobaràs que és ton germà, t'està passant, que és el teu veí, vull dir, que et trobaràs que et passa a tu, i en canvi, tots trobem maneres de pensar de que deixo estar, tu pensa en tu, dedica't al teu, al teu petit jardinet, i tots sabem que hi ha alguna cosa fonamental que exacte, no passa per aquí. Justament tots els estudis i tots els informes confirmen que en realitat qui més ha patit la crisi i qui s'ha quedat despenjat és la gent que ja estava malament. O sigui, la població que ja estava malament és la que definitivament ha caigut.